Avui fem uns raviolis una mica especial, molt senzills. Uns raviolis fets de bona verdura, de temporada, una ceba tendra amb carbassó, podria ser molts tipus diferents de verdura, amb una pasta una mica especial, és aquesta pasta, la pasta guanton, és una pasta que es cou tot just en un minut, o fins i tot menys, i que no es menjarà la personalitat del farcit. I farem una salsa molt senzilla, de crema de llet amb xiureig. El primer que fem és una jardinera amb la ceba tendra i el carbassó. Mireu, hem tallat la ceba i el carbassó a jardinera. El carbassó el posarem a suar amb una miqueta de sal i mentre sua el que farem serà fondejar amb una mica de mantega la ceba, tranquil·lament. El següent pas serà coure amb una olla amb aigua i força sal aquesta pasta, que veureu que és una pasta molt fina, que es courà en un moment. Llavors, posarem a coure i res, en un minutet ja el tindrem fet. Anem remenant perquè no s'enganxin. No, heu vist que no hi hem posat oli. Com si fossin canelons, una vegada els tenim cuits, els refredem amb aigua freda. Bé, quan veiem que la ceba ja està cuiteta, és una ceba tendra que s'ha cuit de pressa. Si fos ceba vella, podríeu allargar una miqueta més, inclús podríeu allargar amb altres verdures. Incorporem el carbassó i deixem que es vagin coent a poc a poc. Si us heu fixat, no hem pelat el carbassó, és una part molt important. El carbassó té color, té gust, té nutrients, per tant, amb la seva pell i que vagi coent a poc a poc. Val, molt bé, el que fem és, igual que si féssim canelons, estenem les làmines ben esteses. No deixeu la pasta gaire estona a l'aigua perquè segueixen creixent, segueixen passant de punt. Anem preparant la salsa, que com us he dit, molt senzilla. Tan sols una mica de crema de llet, una miqueta de pols de ciurenys, ho podeu trobar amb el nom de pols de ceps. Tot just ha de bullir el ciureny amb la nata. Si tinguéssiu ciureny fresc també estaria bé. Una mica de sal, una mica de pebre. I fer bullir fins que tingui la densitat que voleu. Ja tenim colat la barreja de ceba i carbassó, que no hi hagi greix, i el que farem serà anirem emplenant uns quants raviolis i els anirem tancant. Els escalfarem als microones durant 30 segons. Quan ja estan calents, ja els podem emplatar molt de compte. Tenim la salsa calenta i finalitzem amb una mica de la seva pròpia guarnició. Bé, ja veieu, uns raviolis fàcils de fer, de manera que els podem fer, també els podem congelar, de manera que el dia que els necessiteu només cal descongelar i escalfar el micro. Molt bons, molt frescos i amb moltes ganes de cuinar. Que vagi de gust.